els pròxims minuts parlarem de teatre així a la Fira del Llibre de València 2015. En concret, presentem una adaptació teatral d'un clàssic de la literatura catalana medieval com és L'Espill o Llibre de les Dones de Jaume Roig. Una adaptació que ha sigut gràcies a Anna Marí i que ha publicat Edició Desbullent. Anna, benvinguda. Moltes gràcies. Una dona, Anna Marí, editant i adaptant el llibre de les dones, de Jaume Roig. Nosaltres pensem que este llibre partís d'una voluntat de la nostra companyia de teatre, la companyia de teatre Crit, de posar en escena L'Espill de Jaume Roig. Per què? És la eterna pregunta que ens fan sempre. Per una banda, nosaltres estàvem investigant el nostre patrimoni cultural, literari, etc., i l'Edat Mitjana és una època molt importantíssima. I esta és una de les novel·les més importants de la nostra literatura reconeguda a nivell internacional i quasi no coneguda, sí. Aleshores, és com un patrimoni que quedava per explorar. Què passa? Que té una càrrega misògina molt important. Com anàvem a enfrontar-se això, sobretot ara últimament, que està havent una sensibilització molt més gran que abans cap a aquest tema de la violència cap a les dones, etc. Això és un llibre violent, això és un llibre que conta exemples bestials que podrien passar avui en dia, de fet alguns passen, estan calcadets, o sigui, no hem avançat quasi, però nosaltres pensàvem que era molt interessant perquè, com ha dit avui, per exemple, un dels estudiants que han vingut a veure l'espectacle, són un exemple del que no s'ha de fer. Vull dir, clar, és un espill de vicis, és un espill del que no s'ha de repetir. Molt bé, la raó de la sense raó. I conta com ha estat l'adaptació, com l'han treballat. L'adaptació... Hi ha una història darrere d'aquesta adaptació. Totalment. L'adaptació va ser costosa. Ens vam anar a l'original, vam fer tot un treball de documentació, vam llegir la bibliografia que hi havia escrita sobre el tema, etc etc. I aleshores, per a plasmar a son teatre, evidentment s'han hagut de fer retalls, s'han hagut de... Sí que és veritat que no ens centrem en un capítol, en alguns trossos, fragments del llibre, sinó que fem un viatge per tot el llibre. Aleshores, és molt ric en aquest sentit, perquè la persona que llegeix el llibre o que veu l'espectacle té una visió molt, molt completa del que és L'Espill de Jaume Roig, però no deixa de ser una adaptació i, per tant, deixes fora coses. Aquesta adaptació està adreçada a un públic en general o adreçada més a un públic més jove en aquesta labor divulgadora de donar a conèixer la literatura medieval catalana? A un públic general, sens dubte, és una novel·la que forma part del patrimoni de tots els valencians, del patrimoni de la humanitat i que, per tant, és per a totes les edats. El que passa és que sí que dins de la nostra companyia, de la companyia de teatre Crit, tenim una branca dedicada als estudiants, a la gent jove, a partir de 14 anys fins als 18, i pensaven que això també era un tema molt interessant per a ells, i aleshores també hem fet com molta força perquè arriba als instituts, als centres d'educació de persones adultes, etcètera, etcètera. Has parlat ja dos, tres vegades al llarg de l'entrevista de Crit. Presenta'ns Crit i quina és la tasca que esteu fent endavant i quina història hi ha darrere de Crit. Crit és una companyia que té 5 anys, és molt jove. Ha nascut a la ciutat de València, té els seus orígens en el teatre universitari, que nosaltres reivindiquem molt com una font, és un bressol del teatre professional en molts sentits, i aleshores nosaltres teníem la voluntat, quan vam néixer, d'explorar el nostre patrimoni literari, cultural, etc., i portar-lo a escena. Aleshores hem estat treballant i investigant sobre la literatura medieval, però també després hem pegat un salt als clàssics contemporanis, com per exemple pot ser el poeta Miguel Hernández. Aleshores són obres que tenen com una vessant cultural, literària i una voluntat d'aproximar tots els temes que tractem al públic, a la gent d'avui. Vull dir, no fem teatre arqueològic, no ens disfressem amb vestuari antics ni coses, no, al contrari, és molt modern, molt actual, amb un llenguatge molt dinàmic, molt fresc. I després d'Espill, què? Espill és una obra que portem ja fa molt de temps i no la podem deixar. Va continuar estant en el repertori, tenim moltes altres, i ara que hem acabat un poc d'explorar el teatre medieval, perquè tenim un Tirant lo Blanc, Espill de Jaume Roig, una obra sobre el segle XV a València, aleshores ara estem mirant noves maneres de treballar sobre la tradició cultural valenciana i europea. Ara mateix anem a treballar sobre Bertolt Brecht, per exemple, i portar-lo a la València d'avui. Fantàstic. Anna Marí, moltíssimes gràcies per portar el teatre així a la Fira del Llibre de València i per presentar Espill i per tornar a portar a Jaume Roig així a les nostres càmeres i a la nostra fira. Moltes gràcies a vosaltres.